El número 1 de la llista costa menys de 20 euros i supera totes les expectatives. Descobreix per què és la millor motxilla de viatge. Nom. El número 5, en el 5è lloc. Aquesta motxilla costa 26,95 euros, amb una puntuació de 4,7 sobre 5 basada en 2.903 ressenyes. Els viatgers l'enalteixem per les mesures perfectes que li permeten viatjar amb Ryanair sense pagar maletes addicionals. Un usuari de l'ATA que ha recorregut més de 100.000 quilòmetres amb ella i que la troba ultracapacitant per viatjar només amb equipatge de mà. Les diverses butxaques, inclosa una impermeable, i la qualitat del material la converteixen en una elecció fiable per escapades de 3 a 5 dies. En resum, el número 5 combina espai, durabilitat i un preu equilibrat. Passem al número 4. Fixa-t'hi bé. Nom. El número 4. Aquesta motxilla, situada al quart lloc, destaca per la seva relació qualitat-preu, amb un preu de 29 euros i una puntuació de 4,7 sobre 5 basada en gairebé 3.962 opinions. És una opció que sorprèn. Una usuària comenta que és pràctica i còmoda per viatjar en avió, especialment a Ryanair, i que el material sembla desistent després de diversos viatges. Un altre comprador destaca els múltiples compartiments i la perfecta adaptació a les dimensions de cabina, afegint que la qualitat del material és molt bona. Altres ressenyes subratllen la robustesa i la versatilitat. Molt útil per viatges amb equipatge lleuger, super pràctica i amb moltes butxaques. En resum, el número 4 ofereix una gran capacitat, un disseny intel·ligent i un preu que la converteix en una opció ineludible per a viatgers low cost. Nom. El número 3. Al tercer lloc trobem una opció ultraeconòmica. Només 18 euros i 722 centèsimes. La puntuació és 4,6 sobre 5 amb més de 6.528 ressenyes. Els comentaris ressalten les mesures per a cabina i la gran capacitat. Un viatger indica que la motxilla cabem moltes coses i que el seu disseny compacte no és detectat per les autoritats de l'aeroport. Altres usuaris l'aprecien per la seva comoditat, les cremalleres d'assistents i el petit port USB integrat per carregar dispositius. En definitiva, el número 3 és la millor opció per a qui busca una motxilla funcional, lleugera i molt assequible. Si t'ha agradat aquest top i vols més recomanacions de viatge, subscriu-te al canal i activa la campaneta per no perdre cap futur vídeo. Nom. El número 2, col·locada al segon lloc. Aquesta motxilla es presenta com una solució tot en un per viatjar, estudiar o entrenar a un preu de 32 euros i amb una puntuació de 4,6 sobre 5 basada en 6.683 ressenyes, es destaca per la seva versatilitat. Els usuaris la descriuen com una meravella i la millor motxilla de viatge. Complix les mesures estrictes de Ryanair i EasyJet i disposa de compartiments especials, inclòs un parasabates i un impermeable. Un comprador afirma que la porta durant més d'un any sense perdre la qualitat del primer dia. En resum, el número 2 combina un disseny elegant, gran capacitat i una d'assistència que la fa perfecta per viatges de 5 dies i per a activitats a l'aire lliure. No oblideu consultar la descripció del vídeo per trobar els enllaços a totes les motxilles esmentades i a les ofertes exclusives. Nom. El número 1, al capdamunt de la llista, la millor motxilla té un preu de 24 euros i 69 i una puntuació de 4,6 sobre 5 amb 8.613 ressenyes. Les opinions la descriuen com la gran elecció per a la cabina i perfecta per a Ryanair. Les dimensions de 40 cm per 20 per 25 cm encaixen a totes les aerolínies low cost i el material és superfort. Un comprador explica que ja ha comprat 3 d'aquestes i totes encara semblen noves després d'ús intensiu. Els compartiments estan molt ben pensats i la motxilla és molt útil. Clarament, el número 1 ofereix una combinació inseparable de mida, durabilitat i funcionalitat. En resum, les 5 opcions cobreixen tot l'espectre, des de l'opció ultrabarata número 3 fins a la més completa i d'assistent número 1. Si prioritzes preu, el número 3 és l'elecció òptima. Si busques versatilitat i durabilitat, el número 2 i el número 5 són excel·lents. I si vols la millor relació entre mida, qualitat i preu, el número 1 és la decisió definitiva. Tria la que millor s'adapti al teu estil de viatge i prepara't per a la pròxima aventura.